Doncs si us sembla, comencem. Us presento a la Desiree Gómez i al Xavier Mas. Són dos professionals de llarguíssim recorregut a la Universitat Oberta de Catalunya. Estan treballant en aquests moments a l'e-learning Innovation Center de la UOC i sobretot són experts, entre altres coses, en microformats d'aprenentatge i en microlearning, no? Bàsicament. Aleshores, doncs, si us sembla, la ponència doncs, estarà durant el que hem comentat abans, de la durada prevista, i si vosaltres aneu fent preguntes als participants com vàrem quedar, nosaltres hi estarem pendents, d'acord? Molt bé, doncs comencem. Benvinguts. Bon dia, gràcies Sílvia, gràcies també a l'Ismael i a tot l'equip que heu fet possibles aquests formats d'aprenentatge avui. Bé, us veníem a presentar aquesta doncs, petita explicació sobre microformats i microcredencials i primer presentar al nostre company Xavier García Mas. Mas García. Mas García. L'ordre dels factors. L'ordre dels factors no altera el producte, no? Perdó, són els nervis del moment. Sí, si vols presentar una mica el teu bagatge. Sí, bueno, el meu bagatge és molt curtet. Bueno, com ha dit la Sílvia, estic en el e-learning Innovation Center, que és el centre d'innovació sobre metodologies de l'aprenentatge, sobre docència de la UOC. La UOC sempre ha tingut, des de la seva fundació, un departament, una àrea, un grup dedicat a aquesta funció i ara doncs, té aquest nom. Ha crescut, és més important, té molt més pes específic en la universitat amb el pas dels anys. I bé, doncs aquí el que fem és ens brillem amb moltes coses. Les microcredencials, jo no sé si som experts o no som experts en microcredencials. La Desiree en sap molt perquè ella sí que és experta en anàlisi de tendències d'aprenentatge i per tant ha indagat molt sobre què s'està fent sobre tot això. I per la meva banda, la meva aportació serà en com diguéssim, traslladem tot aquest paradigma nou, no només de les microcredencials, sinó d'intentar flexibilitzar i granularitzar més les experiències i les oportunitats d'aprenentatge en un món que està canviant de paradigma i on la universitat doncs, ha de començar a pensar a deixar de fer aquests graus tan llargs i aquests màsters tan llargs, que també els haurà de continuar fent, però de començar a poder oferir a la societat altres coses, no? I portat més a lo micro i a lo nano, doncs amb les organitzacions i també en l'administració pública, doncs també hem de pensar en quines fórmules podem imaginar i quins mitjans tenim a l'abast per poder fer això possible, no? I ara, bueno, us deixo amb la Desiree. Ella ara us parlarà, ens introduirà sobre microcredencials, sobre el concepte, sobre què s'està fent també pel món, i després començaré a generar una miqueta de debat sobre què estem pensant i sobre la part pràctica perquè vosaltres doncs, pugueu agafar el fil, no? I aplicar-vos-ho a la vostra situació. Moltes gràcies. Doncs en Xavier Mas és molt humil, però ell és el nostre guru intel·lectual a l'E-Link. Aleshores, mostrar-li des d'aquí la nostra admiració. I bé, volíem comentar-vos, jo com comentava en Xavi, duc l'Observatori de Tendències Educatives i d'Innovació dins de l'E-Link, de la UOC, i aleshores el que fem des d'allà doncs, és fer tota aquesta tasca de prospectiva de tendències educatives. Aleshores, bé, volíem començar, com deia en Xavi, amb una primera part teòrica que ens ajudarà a introduir-nos dins de diferents conceptes. Primerament, doncs, dir els objectius d'aquesta sessió, bàsicament, com comentàvem, introduir-nos en aquests conceptes de microformats, microcredencials, com l'adquisició d'habilitats i competències és molt important avui dia per al nostre reciclatge, i aquests conceptes de lifelong learning, upskilling, reskilling, que anirem veient, i com és important per a la carrera professional dels treballadors públics.
Bé, sortirem d'aquí, intentarem que sortim d'aquí tots, amb nocions de com realitzar accions d'actualització professional en forma de peces que siguin interoperables de disseny tecnopedagògic, idear com acreditar un resultat d'aprenentatge concret, específic, com reconvertir formacions que ja tinguem produïdes en formats micro de manera sostenible i, finalment, el concepte de stackable o formacions agrupables per generar itineraris personalitzats o, si més no, intentar-ho. Bé, m'he posat el cronòmetre per no excedir-me amb aquesta part teòrica que no pretenem sigui avorrida, sinó doncs, perquè hi ha molts conceptes els coneixeu, però em semblava una bona manera d'introduir-nos abans de començar amb la part pràctica. Doncs aquesta introducció. Com són d'importants aquestes habilitats i competències avui dia? Ens hem d'emmarcar dins del context socioeconòmic actual, canviant d'una societat digital en la qual doncs, hi ha una globalització, com ja sabem, on els mercats competeixen entre si, les lleis i normatives han d'actualitzar-se ràpidament per afrontar aquests canvis. I aquests processos de digitalització han portat també una gran automatització de tasques a les empreses, sobretot en el teixit industrial i de servei. Quines necessitats tenen els empresaris actuals i no només ells, sinó altres teixits de la societat? Doncs requereixen de graduats amb habilitats i competències rellevants, no només dures, no només específiques, sinó aquelles que anomenem toves o transversals, aquelles que ens desmarquen com a persones dins d'un món digitalitzat, sobretot ara amb la intel·ligència artificial generativa. Què permet tot això? Doncs adaptar-se a les noves demandes del mercat. Quines possibilitats tenen els treballadors avui dia? Doncs bé, ens trobem en tres marcs. Un és el dels riscos, un altre és el de les necessitats i un altre el de les oportunitats que tot aquest mercat competent doncs, ofereix. Riscos, automatització de serveis, tecnologies punteres que amenacen alguns llocs de treball, no tots, i ja veurem com els amenacen, si és que els amenacen tots. Massificació del mercat laboral, hi ha molta competitivitat, precarietat, doncs hi ha una gran diferència en els llocs de feina en quant a condicions, en molts casos, i finalment el terreny menys desitjable, que és la pèrdua de llocs de feina. És una situació actual en la qual ens trobem. Quines necessitats poden tenir doncs, els treballadors? Quines necessitats tenim tots? Habilitats, ara veurem com i de quina manera ens hi podem formar. Oportunitats que s'obren dins d'aquest marc. Doncs noves disciplines, estan sorgint noves disciplines acadèmiques, nous mercats que permeten posar en solfa noves habilitats i produeixen nous llocs de feina que fa 10 anys gairebé no existien i d'aquí 10 anys en sorgiran altres que actualment no teníem ni idea. Després, una gran rotació laboral, hi ha oportunitats de canvi de feina o dins de la mateixa empresa poder canviar de lloc de feina si ens formem i tenim una intenció de créixer sempre que la nostra empresa ens ho permeti. Després, un major mercat formatiu, això és molt important. Actualment hi ha estem en un terreny de competitivitat a nivell d'accions formatives, de centres formatius, alguns d'ells són oficials, altres no. Veurem què és el que ens interessa més dins la nostra carrera. I finalment, nous formats d'aprenentatge. Ens vam trobar en una situació arran de 2019-20, que és la situació de Covid-19, on la transformació digital es va convertir en un fet tangible en el dia a dia. Moltes institucions educatives no tenien contemplat doncs, la formació en línia, els formats híbrids, així mateix la formació per l'ocupabilitat, no? La formació a les empreses tampoc les contemplava com ara. Aleshores, bé, tot això va fer que hi hagués un augment de la necessitat de competències TIC, no només en les persones que volien ser formades, els estudiants o els treballadors, sinó també en els propis formadors, en els docents. I van sorgir o es va donar més rellevància aquests models centrats en l'estudiant. Bé, aquí tenim un gràfic que l'hem recuperat d'un informe que vam treure a l'ELINC, que és els àmbits d'afectació de la IA en el mercat laboral,
i les habilitats. Aleshores, veiem, comentàvem aquesta nova creació de llocs de treball i de disciplines. Doncs aquí tenim la comparativa. Llocs de treball creats, especialistes en IA i aprenentatge automàtic, enginyers de, doncs, de dades, especialistes en Big Data, que això ara mateix és un gran què, aquests conceptes de data lakes, de grans i massives quantitats de dades que han de ser tractades per professionals, i també desenvolupadors de blockchain. No? Fa 15 anys d'això no haguéssim parlat. Llavors, ara ens trobem aquí parlant que es necessiten desenvolupadors blockchain. Altres llocs de treball desplaçats, no ens agrada dir destruïts, o bé, si més no, en aquesta gràfica extretes les dades d'estudis com Goldman Sachs, World Economic Forum, doncs veiem com els caixers i taquillers doncs, perillen més, vigilants de seguretat i altres professions doncs, que ara mateix ocupen moltes persones. Aquí tenim més dades, no volem avorrir amb això, però sí veure una mica quin és el panorama. Gairebé 2/3 dels llocs de treball actuals estan exposats a algun grau d'automatització. Bé, això no vol dir substitució, però sí que una part de la feina pot ser feta de manera automàtica. Podria substituir fins a un quart de la part de treball actual. I finalment, un 75% de les empreses estima adoptar processos d'IA o tecnologies d'IA. Bé, això no vol dir que un 75% de les empreses planifiquin doncs, destruir llocs de treball, sinó que hi ha unes modificacions a les condicions laborals. Com dèiem, personals administratiu de suport, professionals i especialistes tècnics són els que es poden veure més afectats dins aquests graus d'automatització. Tot això són previsions. Bé, què és molt important dins d'aquest concepte, dins d'aquest marc? Doncs els formats petits, els formats àgils que ens permetin formar-nos ràpidament. Aleshores, bé, ens introduiríem aquí amb el concepte de microlearning. Com venim d'una universitat i ens agrada el món acadèmic, doncs hem anat a buscar una definició científica dins d'un paper de què entenem per microaprenentatge. És un enfocament, afegim nosaltres, educatiu, que se centra en un únic concepte, utilitzant la multisensorialitat, això és important, ara ho veurem, i la multimodalitat en un breu espai de temps. Bé, es pot incorporar fàcilment al flux de treball. Aquí tenim uns conceptes molt importants. En quant a la multisensorialitat, dins del mateix paper se cita aquest autor, Maddox, que parla de que l'entrenament de les habilitats dures, i afegiríem que també les toves, doncs, té molt a veure amb la part de l'escorça prefrontal i l'hipocamp. I tornant a la idea d'incorporar-se fàcilment al flux de treball, diríem que són habilitats que ens serveixen per incorporar ràpidament i que com hem d'automatitzar d'alguna manera, doncs aquesta part més primitiva del cervell ens ajuda a incorporar-ho d'aquesta manera àgil. Beneficis d'aquests microformats. Doncs, acreditació de les habilitats, aquesta noció i concepte de que ens estem formant en un àmbit molt concret de la nostra tasca diària, potser, però que es pot incorporar d'una manera acreditada dins del nostre currículum. Després, la flexibilitat, aquesta idea de anytime, anywhere, de que en qualsevol moment, amb un embús de trànsit, traiem el mòbil, llegim un contingut i realment l'estem incorporant perquè dins de la nostra feina doncs, estem utilitzant moltes d'aquestes habilitats. Després, resposta ràpida a necessitats formatives. Actualment el mercat, la societat no espera. Les noves tecnologies ens estan empenyent a haver-nos de formar contínuament. Llavors són formacions curtes, àgils, específiques per un tema concret del dia a dia. Després, el que comentàvem i en Xavi aprofundirà, sostenibilitat. Aquesta opció de reaprofitar recursos ja creats, la col·laboració entre parells, que el teu company de feina pugui ser a si mateix el teu professor en un moment donat i tot el bagatge que això dona, perquè quan tu ets professor al mateix temps estàs aprenent tot allò que on tens mancances, no? També. I bé,
Us volíem portar aquí alguns exemples de tota aquesta microformació i microformats dins de l'administració pública d'altres països. Per què? Doncs perquè nosaltres, clar, som especialistes en el terreny de l'educació superior, però aquí estem en un marc on doncs molt concret, no? El de l'administració pública. Llavors volíem que l'exemple fos tangible per aquest marc. El govern de Perú, l'Escola Nacional d'Administració Pública, té tot un format de microcursos on es tracten temes bastant transversals en molts dels casos, per exemple, polítiques d'inclusió, on a través d'uns recursos que són vídeos, etc., en línia, doncs s'acaben acreditant aquestes petites formacions a través de culminar els mòduls d'estudi i també d'unes preguntes amb les quals has de superar una mínima nota per així, no? Aleshores, bé, ofereix l'Autoritat Nacional del Servei Civil i són casos pràctics per estar actualitzat dins el seu lloc de feina. Després tenim el govern de França, tenen des de fa poquets anys, menys d'una dècada, potser en els darrers 5 anys, la plataforma Mentor, que va començar a donar servei a més de 400.000 persones del personal públic i a part d'altres formacions de més llarga durada, el que fan és organitzar píndoles formatives en línia que també s'acrediten i a través d'un certificat d'assistència. Llavors bé, aquí hem posat els enllaços per si en algun moment després teniu temps de mirar-ho i aprofundir-hi una mica més. Tornant al tema de les microformacions, doncs la importància de ser acreditades. Això a través de què es pot fer? Doncs aquestes microcredencials que segurament ja coneixeu o n'heu sentit a parlar i que doncs s'esdevenen a través també d'un context molt concret. Aquí hem recuperat una definició de la pròpia UOC on ens diuen les microcredencials són certificacions digitals que proporcionen tota la informació necessària per demostrar una competència professional i compartir-la, aquesta part és molt important, amb ocupadors o centres de formació i s'obtenen a partir de la realització de cursos breus de formació especialitzada. Tornem a les mateixes nocions de cursos breus especialitzats i aquí ja tenim aquesta idea tan important de compartir amb ocupadors, amb centres educatius de manera àgil, molt important avui dia. Quin context hi ha? Aquests factors socioeconòmics que comentàvem i altres que s'hi sumen, com per exemple les novetats a la indústria, al sector tecnològic i les crisis sanitàries i humanitàries. No? Estem en contextos on hi ha guerres, poden haver sorgit una pandèmia, com vam veure, o bé, en qualsevol moment. Llavors sorgeixen requisits i necessitats en aquestes persones amb riscos d'exclusió que necessiten una formació ràpida i acreditada. Qui ha posat tot això en solfa? Doncs els governs, els organismes supranacionals, els centres d'educació superior i també les agències de qualitat. No les hem d'oblidar mai dins d'aquest context d'acreditació oficial. Aleshores, els agents implicats dins de tots aquests processos educatius i també d'ocupabilitat doncs van extreure o van posar en solfa aquesta necessitat de noves credencials. Què ens ofereixen? Doncs són credencials dinàmiques, segures i que es poden compartir de manera diligent i oberta entre professionals. Aquí entra en joc el tema dels cursos d'especialització i l'aprenentatge al llarg de la vida, que comentava més tan important a l'hora de seguir-nos formant. Després, aquests conceptes que ens poden semblar novedosos, al final tot són paraules, però de l'upskilling, o sigui, millorar aquelles capacitats que ens serveixen ara en el nostre lloc de treball, o el reskilling, que és adaptar i agafar noves competències per nous llocs de feina, per possibles canvis. Bé, portem més exemples aquí. Tot això, totes aquestes credencials, es tradueixen en el que es coneixen com a badges o insígnies digitals i en certificacions digitals amb uns codis que es poden verificar tant per part, com dèiem, d'altres universitats, centres educatius, com per part d'empreses privades, governs.
Tenim dos exemples de batxis, d'insígnies, el del TEC de Monterrey, en aquest cas de competències transversals, tot i que també tenen específiques pels seus graus. I després, un exemple que ens ha agradat portar aquí, perquè és una mostra de col·laboració entre doncs, el que és l'Ajuntament de Belfast, d'una entitat pública, amb empreses privades amb els quals el que fan és col·laborar per crear formacions petites pels ciutadans sense feina. Llavors, dotar-los així d'una acreditació per part d'una empresa per poder trobar feina de manera àgil. Després, què tenim? Doncs la UOC amb la seva oferta de microcredencials i el MIT, que suposo que coneixeu també molt bé, que ofereix aquest tipus de certificats amb credencials de formacions de curta durada. Un factor que ha entrat aquí a dinamitar-ho tot cap al sector o sentit positiu és la tecnologia blockchain, la cadena de blocs. Aquesta és una tecnologia que proporciona uns certificats digitals verificats i no alterables. Aleshores, duen una sèrie de beneficis. Uns d'ells són la menor càrrega administrativa pels centres educatius, les empreses i els clients i les administracions públiques. Permeten fer transaccions digitals més segures i es basen en el sistema de tokens, que és un concepte diferent dels tokens en intel·ligència artificial generativa. En aquest cas són sistemes de bonificació. Aleshores, són bescanviables, són com una fitxa, una mena de moneda electrònica, podem anomenar-lo amb diferents noms, però que serveixen per aquest consum virtual. I després podem referir-nos també al sistema de crèdits apilables o stackable. Bé, com actua Europa dins de tot això? Quin és el marc legal? Hi ha un afavoriment? Està en contra? Doncs bé, Europa en tot moment ha creat tot un ecosistema d'afavoriment de tot aquest sistema credencial digitalitzat. Tenim tres blocs principals, un seria el competencial, l'altre de credencials electròniques i el darrer el de la identitat digital dels ciutadans. Aquí hem de parlar primerament del marc ESCO, és una classificació europea multilingüe d'aquelles competències i habilitats més rellevants per al sector laboral, per al sector ocupacional, per tot allò que pugui representar la nostra capacitat a nivell d'un organisme davant nostre i doncs, s'està inclòs dins l'estratègia Europa 2020. Quin marc legal de reforç vam trobar? Doncs l'Associació Europea de Blockchain i l'EPSI, que és la Infraestructura Europea de Serveis de Blockchain, amb els quals doncs, aquesta tecnologia doncs, té uns circuits legals per poder ser introduïda. Finalment, el concepte de la cartera digital del ciutadà, la European Digital Identity Wallet, i un reglament de tot això, que és l'EIDAS. S'ha fet una revisió d'aquest EIDAS dins d'aquest marc i bé, el que ens permet és utilitzar uns protocols comuns dins l'espai europeu per organismes no només públics sinó també privats. Això és molt important perquè permet emetre documents oficials que es poden integrar dins les carteres dels ciutadans perquè hi hagi doncs, aquest bescanvi d'informació de quines credencials tenim, poder buscar formació i també ocupabilitat dins del marc legal europeu, etc. Aquests registres blockchain duen associats un segell de temps, són interoperables i ofereixen per ser una garantia de fiabilitat en aquests marcs. Bé, hem volgut portar-vos a tall d'exemple un pla de desenvolupament també del marc europeu. Primerament, referir-nos a què ens referim amb els plans de desenvolupament. Doncs bé, estem referint-nos aquí a la importància de que les administracions, per exemple, en aquest cas, puguin desenvolupar un pla perquè els seus treballadors doncs, adquireixin les competències amb tot un seguit de garanties i de traçabilitat, a més d'uns itineraris. Això és una recomanació que faríem i ens emmirallem, per exemple, en aquest Digital Competence Framework for Education del European Science Hub. En aquest cas, que és? Està referit i fa totalment doncs, èmfasi en el professorat i en la seva formació digital. Aleshores, bé, descriu
què significa per als professors ser competents digitalment, i ens trobem amb tres diferents blocs. El primer seria les competències professionals dels educadors relacionades amb la tecnologia digital. El segon, les competències pedagògiques també dins el marc digital. I finalment, i molt important, és, i sempre sense deixar-lo de banda, sinó fer-lo al centre de l'aprenentatge, les competències dels aprenents, dels estudiants a nivell digital. Per què és important? Doncs bé, perquè ens ofereix un model de progressió. Què vol dir això? Un itinerari amb el qual la persona que s'està formant comença com un explorador i acaba com un expert. En què s'ha basat aquest model? Doncs en la revisió de la taxonomia de Bloom, que ja incorporava els elements digitals i recordar, comprendre, aplicar, analitzar, avaluar i crear dins d'aquest marc de formació digital. Què trobem? Doncs una primera etapa d'estar desperts cap a aquesta tecnologia, entrar en contacte i explorar-la. Això que ens ofereix? Doncs una assimilació de nova informació, entrar en contacte amb pràctiques digitals i eines bàsiques. D'aquí passaríem al segon estat, que seria el d'integració i expertesa, on l'aprenent, la persona que està estudiant, aquest docent en aquest cas, aplica, amplia aquests coneixements, reflexiona, ja comença a tenir un pensament propi sobre aquestes eines, i passarà al següent estadi de lideratge i d'innovació, on ja ha desenvolupat un comportament de pensament crític, ja indaga en quines eines li interessen més, desenvolupa noves pràctiques, es converteix en un referent pels seus companys i aleshores desenvolupa així també les habilitats de les persones que l'envolten. Bé, aquesta està la primera part de sessió teòrica. Ara introduiríem la part de sessió pràctica que conduirà el nostre company Xavier Mas. Aleshores, no volíem acabar aquesta part pràctica sense llançar una primera pregunta, que és bàsicament traslladar-vos si us apel·la tot això, com us ressona aquest tipus d'escenaris, si dins de l'administració pública us trobeu aïllats en una illa impermeable a tot això totalment, o ans al contrari, en el vostre dia a dia trobeu com aquest marc de situació digital, global, de competències, de canvis tecnològics però també socials, estan interactuant amb la vostra feina en el dia a dia. Us demanaríem una primera aproximació i al micro per veure si algú vol dir alguna cosa sobre això, no? Sobre com en el nostre dia a dia, si tot aquest marc de novetats tecnològiques, socials, competències, ens està afectant en el dia a dia, si la irrupció de la IA de moment ens està afectant o no, i com ho veieu, per després procedir amb un parell més de preguntes. Us hem de dir que hem fet una trampeta, i és que si ningú no s'atrevia a trencar el gel, hem ideat un petit joc d'atzar on preguntarem a una mà innocent que digui un número i atacarem a una fila aleatòriament. Sí, sí. A veure, no sé si... Tinc connectat això? Sí, val, perfecte, ho he fet bé. No, a veure, quantes files són? A veure, una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit files, són fileres. A veure, Jesús, digues un número de l'1 al 8. El 4. Un, dos, tres, quatre. Aquella fila d'allà. Molt bé. Vale, José Luis, digue'm un número de l'1 al... Espera. De l'1 al 9. El 5. Digues dreta o esquerra? Esquerra sempre. Molt bé. La meva esquerra, eh? Un, dos, tres, quatre. T'ha tocat. Has de respondre. Com et dius? Hola, doncs Carme, com ho veus tot això? L'administració pública viu amb una bombolla... Això ho fem nosaltres, és una de les autocrítiques que fem a la universitat. La universitat diem que no viu... La universitat i l'ecosistema educatiu en general també, tot el que seria la formació, l'educació. L'educació no viu en un món aïllat, però moltes vegades l'educació es pensa que sí, que l'aprenentatge només pot tenir lloc en una mena de càpsula aïllada, amb una atmosfera controlada, estèril,
amb unes condicions de temperatura determinades, i això és una aula, és l'escola o és la universitat, vale? I al món a fora poden passar moltes coses, però l'educació roman absolutament tranquil·la i impermeable perquè viu en una càpsula aïllada i no necessita evolucionar. Aleshores, aquesta autocrítica que jo faig a casa meva, que és la universitat, vosaltres teniu una sensació semblant a l'administració pública? Teniu la sensació que a vegades a fora passen coses, però bueno, vosaltres som administració i no sé fins a quin punt hem de seguir la corrent del que està passant, vivim en una càpsula aïllada que ens protegeix, perquè hi ha tota una sèrie de normatives, de reglamentacions... Com viviu tot això? Aquesta permeabilitat entre la societat, que ara va molt de pressa tot, i la vostra pròpia dinàmica també d'evolució, de formació, de treball, com ho veus tot això? Bé, jo diria que potser no anem al mateix ritme, que el sector públic em dona la sensació que va més a poc, que evidentment ens afecta i ens hi hem de posar, que segurament en alguns àmbits s'hi han posat molt i en alguns altres potser més a poc. I com us afecta? Això us planteja algun tipus de dificultat, aquesta diferència de velocitat? A la universitat també anem molt més a poc, i no hi hauríem d'anar, però us ho pregunto a vosaltres, quin tipus de dificultats us poden generar també en el vostre dia a dia? Digue'm. Sí. Sí. Que som a l'Institut Català de la Salut i som administració pública, però tenim unes peculiaritats. I és que de vegades hi ha projectes dins de la nostra mateixa organització que van 25 pobles per davant, i jo crec que les àrees d'aprenentatge de la institució ens està generant un cert estrès. Volem avançar, volem donar resposta a les noves necessitats que estem veient, però ens falten mitjans, ens falten coneixements segurament. Ens està generant, no sé si ho compartiu, els meus companys, un cert estrès. I a nivell... Moltes gràcies, A veure, a nivell de... Ara, d'acord, en quant a mitjans, en quant a maneres de fer, etcètera, però ara anem tancant el focus, focalitzem-la més en el tema de la capacitació, de la formació, de les... Tot això, com ho... Bueno, que ara és Ibituri de preguntar a tu, això, no? O que respongui qui vulgui, no? En quant a necessitats formatives, en quant a maneres de formar-vos... Com ho veieu? Que aneu al ritme? Necessiteu més formació? Necessiteu formació en coses que no us esteu formant? Necessiteu maneres diferents d'accedir a la formació? O les maneres que ja hi ha preestablertes ja donen prou agilitat i, per tant, i són suficients? Com ho viviu, tot això? Digue'm. Perquè jo crec que és rellevant. Quan parlem de necessitat i té a veure amb la tecnologia. D'aquí a poc fa 10 anys que van començar i jo em jubilaré d'aquí un any i no l'hauré vist. Potser sí, no vull ser pessimista. Però tenim l'oportunitat que l'administració pública no ha estat un element que s'hagi tingut en compte. L'administració pública a Catalunya són, Sílvia, 200.000 persones potser al sector públic. I reflexionant sobre de quina manera sabem quines són les necessitats. Els aplicatius informàtics que tenim, primerament eren Excel, Aula a l'escola, aquí tenim un de propi que es diu Aprenges, aquí Eli Campos, que va ser la mare de l'Aprenges, no, la mare no, però va... Tenim la possibilitat de saber tot de les persones que venen, quant curs has fet, en quin curs l'has acabat, quina ha estat la teva elecció. Preguntem, l'univers de les persones que es formen comparat amb l'empresa privada, és aquest que tenim en l'aplicatiu? Aquesta és una pregunta òbvia. Totes les persones que estan en l'administració, les 250.000, tenim totes aquestes dades? Si fas la pregunta, aquí al CEFE tenim 22.000 persones. 22.000 persones i treballen 14.000, com pot ser això? Anem a donar una volta? No, no, són persones repetides, perquè aquí els aplicatius quantes vegades han vingut. Podem saber quantes persones han vingut un, dos, tres, quatre curs. Arriben a 22.000, però la pregunta és, persones úniques, 8.000 o 7.000,
d'aquests 8.000, 7.000, 4.000 són de la calle, de la calle Gredir, no? D'aquí del carrer Balmes, no. Entonces, estic fent una autocrítica. En la idea de per arribar a aquesta informació més fina, doncs què sabem? Que d'aquesta catalogació de persones úniques, són la quarta part, que són moltes, 4.000, 5.000 persones que venen anualment, però la pregunta és, i és la pregunta que jo faig, inclús a les companyes de salut, que sou pioneres i que segurament teniu, costa, sistemes de monitorització de les persones molt més avançat, que venen de l'empresa privada, que venen d'empreses ja externes, no me'n recordo els noms, però en el que és la classe mitjana de la monitorització de persones, no tenim aquesta manera de saber. La desconnexió. Quantes persones s'han desconnectat? Jo crec que estem al 40%. Per temes d'edat, aquí ja estem, ara ho explicaré molt breument, un sistema que hibrida l'aplicatiu de formació específic, perquè l'aula o aprenges que diem nosaltres, en el de recursos humans. I el de recursos humans diu, ha d'anar a Viatri, que tenen aquí, quina és la formació que ha fet. Entonces, fas aquesta hibridació i trobem que no tenim un sistema de monitorització habitual que digui quantes persones han fet. A la qual cosa estem treballant molt amb les persones que han decidit venir i no treballem i no tenim sistemes que puguin monitoritzar el tema. A la qual cosa, plantejat aquell tema, la trampa és, estem oferint molta formació i possibilitat i tenint una visió sesgada de totes les persones que no ho venen, doncs aquesta és la gran pregunta. Tenir un sistema de... I a partir d'aquí, efectivament, anar en un sistema més fi per saber quines són les necessitats i acabo. I això passa pel responsable, no de formació, que és una persona que dona suport i ajuda, el responsable executiu de la unitat, que aquest és el que s'ha d'ocupar, quantes persones del meu equip estan fent formació, no fan formació, que són les persones que tenen, i aquesta és la disjuntiva. Entonces, què vol dir? Que estem plantejant aquest tipus de tema, que s'han de plantejar, però al final rau en la voluntat pròpia de la persona, i no tenir un sistema que faci aquesta mirada global que pugui hibridar tot això. Dit això, que ha estat un tema que jo crec que dialoga en el que dieu, sí. Però per arribar aquí hauríem de tenir com una visió 360 de què fa aquesta persona, què no ha fet, quin és l'àmbit organitzatiu, territorial, d'edat, de gènere, etcètera, etcètera, etcètera. Aquest és un complement, Sílvia, estàs aquí, mira tu, que hauríem d'anar a complementar per tenir una visió global de totes les persones que treballen aquí. Vale? I perdoneu l'extensió. No, perquè... És que va totalment al fil del que hem parlat per molts motius. Primer, perquè hi ha aquesta necessitat de tenir una mena del que anomenem en educació un dashboard. En aquest cas, en el cas universitari de l'estudiant, en el cas de l'administració del treballador, on pugueu recollir no només la formació que rep dins de la pròpia administració, sinó aquella externa que pot acreditar. Aleshores, tenir un recull de dades, per això parlàvem abans la importància de l'anàlisi de dades avui dia, dades sociodemogràfiques, d'itinerari intern, no?, de quin recorregut ha tingut dins les diferents posicions a l'administració i de recull del seu perfil o perspectiva. Aleshores, bé, és una necessitat que potser cal aixecar, no? A veure, has anticipat una cosa que està molt bé que hagis anticipat, perquè serà la pregunta que després tothom farà, vale, sí, però i ara què? Vale, doncs un dels i ara què és es respon amb la necessitat que has plantejat i amb aquella diapositiva que ens has ensenyat, Desiré, sobre el... Vaig enrere, aquí, això va enrere... Va enrere, aquesta d'aquí. O sigui, estem a les beceroles, bastant... No estem, diguéssim, en el moment aquell que diguem ui, és que no sabem cap on aniran els tiros. No és veritat. Aquí comencen a haver-hi coses que s'estan movent, s'estan concretant i que tenen tota l'aparença d'acabar, diguéssim, quallant amb uns estàndards. Per tant, aquí tenim molt de guanyar, tenim tota la classificació ESCO de skills o de competències. Això ens dona seguretat perquè també podem agafar les nostres que treballem, les podem, diguéssim, etiquetar amb aquestes, podem construir itineraris
amb els criteris que vulguem, parlant de criteris abans, doncs amb els criteris que vulguem, criteris de nivell o criteris temàtics o criteris del que sigui, no? També, utilitzant també aquestes competències, tenim una tecnologia que és el blockchain, que podem utilitzar per diguéssim, per donar seguretat també doncs, a informàtica, jurídica, etc., a tot allò que anem certificant, i tenim aquesta tecnologia dels wallets, que això potser hauríem de començar a pensar en que s'implementés d'alguna manera. Perquè així cada persona té el seu wallet i té el seu registre on pot haver-hi registrat tot. Des de l'assistència en aquest taller, en aquesta escola d'estiu, fins a una conversa que hagi tingut amb un company de feina o una companya sobre com funciona un determinat programari o com entrar unes dades a no sé on, i que aquella mitjoreta de conversa li ha generat un aprenentatge que després, d'alguna manera, pot, juntament amb la companya que li ha explicat, doncs pot registrar doncs, amb un sistema de registre, òbviament amb una metodologia que et digui, que et demani què has après, per què t'ha servit, etcètera, etcètera, quant temps ha durat la conversa, res, quatre coses, però que d'alguna manera permetin enregistrar aquell aprenentatge informal i per tant doncs, tenir-lo acreditat. Ara veurem com tot això és. O sigui, sembla monstruós perquè de fet és complex, però el món actual és complex. I el món actual, o sigui, hem d'aconseguir liquar o granularitzar totes les oportunitats d'aprenentatge que generem, que vivim i que necessitem i crear-ne de noves. I per això doncs, hem de fer una cosa, que ara us proposaré aquí, a la sessió pràctica, aquí en les preguntes. Vale. I per això comencem amb una classe d'arquitectura. Vale? Si us sembla, parlarem d'arquitectura, arquitectura del segle XXI. Quins són els atributs que haurien d'inspirar la nova arquitectura del segle XXI? Bueno, doncs, per exemple, en parlem, això m'ho ha fet, això no ho digueu ningú, no ho he fet jo, això m'ho ha fet el company GPT, d'acord? Ho he curat, això sí, he curat el contingut, d'acord? Però això m'ho ha fet potser he estat més estona curant que si no pas que si ho hagués fet directament buscant informació doncs, en algun portal. No, la veritat és que no m'he aturat a reflexionar, però bueno, vull dir que utilitzar el GPT porta feina també, no us penseu que... Bueno, a veure. Xavi, això és un nou skill, la curació dels continguts skill, de la IA. Un nou skill, un nou skill. El prompting. Sí, sí. Bueno, quins atributs ha de tenir? Materials reciclats i renovables. Home, d'oportunitats de formació formals, informals, no formals, de tipus divers, al llarg de tota la història, Jesús, de que porteu formant gent, vídeos, teniu, ja segur que teniu moltíssimes coses, no? Tot això és... Ho podem reaprofitar i si ho reaprofitem i ho reciclem, només ho podem reciclar donant-li el mateix sentit o li podem donar sentits diferents? Ho podem recombinar amb altres coses per fer una cosa totalment diferent a nivell formatiu, que respongui a unes altres competències, a uns altres objectius? Com ho fem? Per tant, materials reciclables, hem de poder reciclar material i que puguin ser renovables. O sigui, per tant, s'han de poder desmuntar i tornar a muntar, han de ser renovables. Val, han de ser eficients, o sigui, no pot ser que per fer un petit recurs formatiu doncs haguem de fer una comanda amb una empresa que hem hagut de licitar abans, que a més, doncs, etcètera, etcètera. Vull dir que a més et trigarà no sé quants dies a tenir-t'ho, que després et donarà unes galerades, que després... Home, potser hi ha determinades coses que sí que ho requereixen, òbviament, depèn de la magnitud i depèn de la complexitat. No dic que no s'hagi de fer això, això es continuarà fent, però potser hi ha moltes coses que potser, no sé, i més ara amb la IA, potser hauríem de començar a treballar una miqueta l'autoedició. I autoedició no vol dir només a nivell, diguéssim, formal, gràfic, lingüístic, sinó també vol dir a nivell de pensar-ho formativament, també. Per tant, això implica capacitació, no només per formadors i formadores, sinó per totes les persones que formem i aprenem en moments diferents i en situacions diferents i de manera constant. Si tenim aquestes competències, podem ser més eficients
a l'hora de generar aquests recursos, d'acord? Llavors, integrat amb el medi ambient. Bueno, doncs l'arquitectura ha d'estar integrada amb les ciutats, nous models de ciutat. Aquesta no m'agrada gaire, però no he entès el de ciutat més ajardinada, no ho va entendre el GPT i m'ha fet això, no? Però sí que, bueno, amb uns models de ciutats diferents, amb un model d'entorn diferent, amb un món, per exemple, on hem de restaurar els ecosistemes que ens hem anat carregant, doncs potser hauríem d'anar-los recuperant, d'alguna manera, etcètera, etcètera. Un món amb unes ciutats intel·ligents, que la mobilitat doncs, estigui pensada d'una altra manera, etcètera. Per tant, ha d'estar integrat. Quin és el nostre medi? L'administració pública, que ens l'estimem molt perquè és casa nostra i li tenim molt de carinyo, o l'administració pública més tot el que hi ha fora de l'administració pública. Ens hem de pensar que ha d'estar integrat amb aquest medi ambient. Un disseny paramètric, vol dir que hem de poder dissenyar pensant en identificant amb quins paràmetres volem formar, val? I en funció d'aquests paràmetres identificar-los, quines competències, amb quines etiquetes ha de tenir aquesta formació, quines temàtiques, quines durades, etc. Hi ha d'haver uns paràmetres perquè aquests paràmetres ens donen ja la, diguéssim, quan hem d'autoeditar, ja sabrem exactament aquests formats com han de ser, i per tant no perdrem temps, ja ho tindrem parametritzat. Construcció modular i prefabricada. Hem de poder agafar peces que funcionin en contextos diferents. Després, potser hi haurà una peça que farà d'aglutinadora, Ja la dissenyarem, ja li posarem, però d'alguna manera hem de poder reaprofitar. Us donaré un exemple. A la UOCR hem fet recentment un curs sobre intel·ligència artificial per al professorat i per tot l'equip de gestió. Aquest curs doncs, l'hem dissenyat, l'hem posat en una plataforma que es diu Canvas, no Canva, el Canva de dibuixar, no, el Canvas, que és una plataforma, és com el model, d'acord? I els recursos els hem fet tots recursos en obert, hem fet que aquests recursos fossin infografies, fossin petits vídeos, guies, algunes guies també, alguns petits casos també, d'acord? Però són recursos que funcionen com a recursos formatius dins l'estructura formativa modular, diguéssim, o per unitats formatives del curs, però a la vegada estan tots en Creative Commons i els podeu trobar a la xarxa i poden ser reaprofitats i poden funcionar com a recursos, no només formatius, sinó en aquest cas també informatius o de coneixement en qualsevol altre context. Això és reaprofitament. Això és crear les coses perquè puguin tenir segones, terceres, quartes vides. D'acord? Això és un petit exemple. Vale. Després, intel·ligents, edificis intel·ligents. Òbviament, amb el que plantejava el Jesús, necessitem una capa d'intel·ligència que ens ajudi a organitzar tot això, que ens ajudi a identificar, que després això generarà, si ens en sortim, perquè a la UOC també estem en un procés en quant a formació interna molt semblant en aquest sentit, si ens en sortim això generarà un big data, però que per tant aquí hi haurà també una complexitat que s'ha de gestionar també amb intel·ligència artificial, no la generativa, sinó la intel·ligència artificial, no recordo com en diuen, ni si estàtica o... Sí, bueno, sí. D'acord? Vale. Després, dissenys també multifuncionals, el que hem dit abans, que les coses puguin funcionar, puguin tenir funcionalitats diferents en un moment determinat, no? Confortables, benestar, dissenys atractius, la formació ha de ser amable. La nostra competència és Netflix. La competència dels formadors és Netflix i les xarxes socials. Per tant, a veure, hem de formar una persona, si es posa a consultar o mirar algun recurs, doncs hem de cuidar aquest aspecte també més experiencial. No? Per tant, per descomptat, ergonòmic i accessible. Això és un must com una catedral. Vull dir, no ens podem plantejar que hi ha que no ho sigui. Tema estètic relacionat amb el d'abans. Tenim molt en compte també la cultura, també. La cultura en quant a la cultura comuna, diguéssim, del saber fer, de les convencions de les persones, no? També, entès en aquest sentit, no? Que estigui adequat al nostre propi context cultural.
etcètera, etcètera. Vull dir, l'espai públic, urbanisme i comunitat, comunitat social, que pugui socialitzar aquests recursos. D'acord? Dèiem abans que sí que aprenem de forma individual, però després, d'alguna manera, ho fem també col·lectivament, no? Per tant, doncs, tot això tenir-ho en compte. No? Per tant, això és l'arquitectura moderna, l'arquitectura del segle XXI, i molt més sostenible, i molt més modular, i molt més escala humana, també molt més complexa. Llavors, ara entrats en el segle XXI, cal una nova arquitectura formativa, i què ens hauria de permetre? En certa manera, ja n'hem començat a parlar. Val? Aquí no us donarem solucions perquè no, tampoc hi ha temps per poder-ho fer, però sí que, bueno, començar a donar les pistes per començar a pensar en veure cap a on podríem anar i quins coms podríem mobilitzar, això potser sí que intentarem donar-ho, d'acord? Vinculat aquí. Espera't, no em diguis que està... Ah, sí, no, vale. Comencem a imaginar, d'acord? Vale. Doncs aquest imatge anterior, què ens hauria de permetre, com hauria de ser aquests atributs d'aquesta arquitectura formativa, ens hauria de permetre construir, ens hauria de permetre de construir, tot això fer-ho amb agilitat, amb facilitat, ens ha de permetre intercanviar, ens ha de permetre recontextualitzar, ens ha de permetre connectar no només recursos, sinó també persones, i persones i recursos, ens ha de poder permetre significar la formació. Si no és significativa, és que ni te la mires. O sigui, t'arriba un recurs que tu no et dius res, que no et mobilitza res, que no va amb tu, doncs no, aquest recurs no se generarà aprenentatge amb aquest recurs o amb aquesta experiència formativa, perquè és que ja no serà formativa. És que ja gairebé no serà ni, entre cometes, ni experiència. No? Per tant, ha de ser significatiu i reaprofitar. Ens han de poder reaprofitar. No? Per tant, aquestes són les peces que necessitem en aquesta nova arquitectura formativa. No? Però què tenim ara? Comencem a analitzar-ho. Ara tenim coses semblants a això. Vale? Això seria un curs convencional, que hi haurien unes unitats formatives, vale? O uns mòduls, o com n'hi vulgueu dir, vale? I a més, entremig hi poden haver petites activitats d'avaluació, quizzes o activitats una miqueta més elaborades, val? I al final doncs, hi ha com una avaluació més final, d'acord, que et dona una acreditació, d'acord? Hi ha una qualificació, una acreditació. I tot això està sustentat per una estructura física o tecnològica, una aula o una sala com la que tenim, o bé un LMS, que seria com el Moodle, d'acord? I un sistema de gestió acadèmica, la UOC en diu gestió acadèmica, aquí no sé si és gestió formativa, d'acord? Però ve a ser el mateix, perquè fa el mateix, registra, admet diplomes, organitza, coordina, etcètera, etcètera. D'acord? Vale, això és el que tenim a l'USO, el que teníem fins ara. Vale. Aleshores, aquí quan veiem aquí una unitat formativa, de què estava feta? Doncs estava feta de recursos pensats per funcionar dins d'aquesta lògica de la unitat formativa, que potser doncs, era capacitar-te sobre uns determinats resultats d'aprenentatge o skills. Vale? Per tant, hi havia recursos. Aquest vídeo, més aquesta part més gràfica, més un altre vídeo amb un text, etcètera, etcètera. I al final hi havia una petita avaluació. No? I tot això està quantificat, si fem bé les coses, doncs li donarem un temps diguéssim, ho hem calculat quin temps es triga, quin temps pot trigar un estudiant mitjà, estàndard, doncs a fer aquesta unitat formativa. I això forma part del que teníem de cursos fins ara. Això és pedagogia bàsica de tota la vida. Vale? Què tenim també? A part d'això, tenim coses molt disperses, penjades en portals, amb el que dèiem, els vídeos del que dèiem, Jesús, tots aquests vídeos de tot això, tota aquesta gran feinada que fa anys que feu, de sessions, etcètera, etcètera, presentacions, potser hi ha articles, potser doncs, hi ha informes vostres de la pròpia administració o d'altres administracions o de fundacions. O sigui, hi ha informació i contingut de molts tipus diferents,
que estan allà, que d'alguna manera teniu més o menys identificats, però que estan allà, diguéssim, flotant en aquest univers. No? Tenim tot això. Per tant, tenim cursos, diguéssim, a l'uso, que diríem, muntats més o menys estructurats, d'acord? Autocontinguts, que tot el que hi ha en el curs té sentit per al propi curs, d'acord? I després tenim recursos, molts, d'acord? Seguim. Aquí, Aina, espera't. Ara, molt bé. Vale, comencem a dissenyar. Què ens hauria de permetre? Ens hauríem de poder aconseguir que aquests cursos a l'USO, perquè això són coses que tenim i que a més segurament ens han funcionat, a veure si els podem començar a desmuntar. I per tant, que es puguin muntar i desmuntar. Per tant, aquestes, potser aquestes unitats formatives, potser algunes poden ser un petit curs, per elles mateixes. Pot ser, d'acord? Bueno, doncs la podem treure d'aquí i potser la muntem en un altre curs, també amb una de metodologia semblant, però ja haurem reaprofitat, d'acord? Vale? El mateix passaria amb les activitats. Per tant, hem de poder començar a pensar en poder mobilitzar tot això, poder-ho treure. Per poder-ho treure necessitem que aquests cursos estiguin en uns formats interoperables. L'altre dia a casa vaig veure que teniu uns cursos amb una plataforma que allò no podeu arrencar d'allà, perquè estan allà ficats, aquells, com en deieu, la plataforma... La, una per, de mòbil. Sí, sí. Sí, vale. Clar, vale, doncs comencem a pensar en plataformes, potser no són tan innovadores, però per exemple utilitzar Moodle. Moodle té, és responsive, responsive vol dir que s'adapta a mòbil també, hi ha diguéssim, versions ja per poder-se, i això cada dia més, per poder-se consumir diguéssim, aquestes formacions a través de telefonia mòbil, però clar, el que té de bo és que tots els recursos, tot el que posem en allà, doncs poden ser coses externes, que les fiquem en allà, les enllacem i després fàcilment ho podem reaprofitar. Fins i tot dins la mateixa plataforma també ho podem redistribuir, reaprofitar, etc etc. Per tant, hem d'estar pensant ja amb l'arquitectura, amb recursos, amb maneres, diguéssim, amb infraestructura tecnològica que ens permeti fàcilment moure les coses, d'acord? Sense haver de crear de nou un curs, per exemple, no? Vale. Què més? Vale, això és molt important aquí. Vale. Necessitem un sistema que sigui de formació que sigui interoperable i que a més pugui allotjar elements molt diferents. La primera part, i de molt diferents en quant a les espècies, en quant a la bèstia, d'acord? Però també diferents en quant a mida, en quant a dimensió. Per exemple, aquí tenim, el primer tenim uns, sabeu què és el bitxo aquest d'aquí, el primer que hi ha? Hi ha algú que reconeix que sàpiga què és? Això són tardígrads. Els tardígrads és l'animal, són moníssims, és l'animal més petit i més resistent, ja fins i tot poden resistir fora de l'atmosfera de la Terra, perquè s'enquisten, no sé què fan, i després doncs, hi poden sobreviure, i vale, són tardígrads, són com una mena d'àcars. Vale? Després ja veieu, doncs, hi ha mosques, rates o ratolins, i podria haver una guineu que ja és més gran, i fins a un elefant. Un elefant seria ja tot un itinerari formalitzat de cursos amb una supercertificació, d'acord? O fins i tot un curs que un treballador o una treballadora ha fet a fora, que l'administració li ha pagat el màster de no sé què i l'ha fet, però que després l'incorpora en el seu propi currículum també dins de l'administració perquè l'ha capacitat per determinades coses, etc. Per tant, estem parlant de coses molt gordes, molt grosses, com un elefant, però també d'aquests visionats d'aquest vídeo, d'aquesta conversa amb la meva companya, de coses que hi ha com més intermitges i que, bueno, que potser podem identificar, però hauríem d'identificar amb una taxonomia oberta. Potser podríem fer una primera taxonomia, deixar-la oberta perquè poden aparèixer situacions i oportunitats d'aprenentatge noves i diferents que ens interessa identificar també. Val?
Per tant, el sistema ha de permetre reconèixer i integrar tot això. Recordem la diapositiva europea de tots els, els wallets, amb el blockchain, tot allò, dels skills. Vale? Tinguem-la al cap perquè és potser la clau que ens pot ajudar a construir alguna cosa que pugui integrar tot això. Si ho integro, no només ho integro per organitzar la formació i oferir la formació, sinó ho integro perquè les persones que fan formació que no estava prevista ho puguin integrar allà i la puguin integrar ficant-la, etiquetant-la o ficant-la en un itinerari determinat. No tothom té que tenir el mateix en un mateix itinerari, perquè les seves vivències seran diferents i, per tant, hi pot haver formació que fa la gent, perquè, a veure, l'ésser humà aprèn en estat salvatge. Aprendrà més bé o més malament, d'acord? Més aprofund... el transformarà més o el transformarà menys. Si pren malament, la transformació, que parlava abans el José Luis, no serà tan profunda o tan perdurable, i si aprèn bé, de manera satisfactòria, de manera integrada, ho serà més. Però en qualsevol cas és un procés psicològic, l'aprenentatge, i es produeix en estat salvatge. Per això és que amb la pedagogia intentem optimitzar aquestes experiències d'aprenentatge. D'acord? Per tant, doncs, bueno, tot aquest aprenentatge que tothom fa també de manera informal hem de poder-lo, o de manera espontània, a vegades és formal però buscada, no? Hem de poder-ho integrar. També el que fa, la pròpia administració, tot el que ofereix, el que ofereix de forma més obligatòria com un itinerari, de forma més voluntària, etc., com a valor afegit, tot, qualsevol tipus de forma d'aprenentatge, d'envergadura diferent, de temàtica diferent, amb intencionalitat diferent, ha de poder estar aquí dintre i s'ha de poder organitzar en aquest sistema. Però organitzar no només és, diguéssim, tenir-ho classificat i poder fer difusió i poder-ho oferir, sinó vol dir després acreditar-ho. I aquí anem, tornem a les microcredencials. D'acord? Vale. Per tant, però per poder tenir aquestes microcredencials necessitem, clar, abans, jo, mira, en l'antiguitat, abans de la moneda, bueno, aquesta gent ja tenia monedes, però bueno, els que són gent de l'antiguitat clàssica, no? Però les coses s'intercanviaven, però per intercanviar alguna cosa necessites uns patrons. Necessites poder quantificar, necessites poder comparar, necessites poder relacionar valors. Si no tens això, és molt difícil. Per tant, necessitem una unitat de mesura aplicable a situacions diferents, necessitem una taxonomia que identifiqui i defineixi aquestes modalitats formatives. Això de què parlàvem tan divers, la diapositiva del bestiari aquest que hem vist amb l'elefant i els tardígrads, doncs nosaltres hem de poder identificar, mira, un tardígrad, doncs el tardígrad té aquesta estructura, funciona d'aquesta manera, l'acreditem preguntant o d'aquesta altra, el registrem així, d'acord? Per tant, hem de poder, si tenim la taxonomia, cada element d'aquesta taxonomia el tindrem definit. Vale? Després, també hem de tenir uns criteris per poder-ho acreditar. Vale? Necessitem criteris, d'acord? Llavors, això ens porta a un concepte, vale? Que es diu, bueno, podeu dir de moltes maneres, a casa vostra, ho podeu dir com de la vostra manera, a casa nostra, això és un nom i prou, però el concepte, quedeu-vos amb el concepte, que seria la unitat bàsica d'aprenentatge. Què seria? Seria, per la primera part, és un recurs. En aquest cas és un vídeo, això és un exemple. Podria ser un vídeo, d'acord? Un vídeo que és sobre una persona que amb una xerrada explica un determinat concepte i l'hem tallat, i l'hem editat, vale? I tenim aquest vídeo. Vale? Molt bé. Aleshores, el visionat d'aquest vídeo l'hauríem de poder acreditar, si és que realment ha estat, ens ha portat valor i ens ha transformat d'alguna manera, ha estat una experiència d'aprenentatge. No? Per tant, aquí el que hem de poder fer és, la segona cosa seria
què fem nosaltres per poder fer conscient, tangibilitzar i fer conscient aquesta experiència d'aprenentatge. Perquè, bueno, mira un vídeo, vale, engego, el poso en el YouTube, veig el vídeo, vale, tiro enrere, mira aquest trosset, vale, ja està, ostres, m'ha agradat molt, molt bé, i li poso un like. Vale, sí, però realment, si això és un recurs formatiu, necessito fer-me preguntes. Per què em serveix aquest vídeo? Amb què connecta de la meva feina aquest vídeo? Quines idees noves m'ha aportat? Què? Etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, hauríem de poder dissenyar algun tipus de petit formulari. Em refereixo a coses que es puguin omplir en 3 minuts, eh? O sigui, no... I el text que puguem posar a cada persona sobre, per exemple, per què és significatiu, doncs ha de ser equivalent a un tuit. O sigui, estem pensant de coses molt... que no facin perdre temps, però sí que ens facin pensar. Per tant, tindrem una autoacreditació qualitativa, vale? Òbviament, aquest vídeo estarà classificat amb unes etiquetes determinades, amb una temàtica, i formarà part de l'adquisició d'unes determinades skills o competències o d'un determinat itinerari. Per tant, hi haurà aquesta metainformació que l'acompanya i, a més, estarà mesurat. Mesurat amb quanta dedicació. La dedicació d'un vídeo, si dura 5 minuts, no són 5 minuts de formació. Són els 5 minuts de visionat, més el millor 5 minuts més per si el torno a visionar, més el que jo estic reflexionant, el que jo estic pensant i altres coses. Per tant, hauria de tenir criteris per assignar un temps formatiu d'accés a aquest recurs. Hi ha un temps formatiu en el recurs. Llegir un article no és el que trigues a llegir l'article, el minutatge de lectura. Llegir l'article és, ara em paro, ara penso, reflexiono, ara torno enrere, ara m'anoto no sé què, ara... Doncs el que trigues a tot això és el temps formatiu del recurs. Per tant, és aquell regle que hi ha allà. I tot això, si ho acompleixo, em permet acreditar-ho. Amb una microcredencial, amb una cosa tan petita, una microcredencial, no sé. Per tant, potser hauríem de poder-ho fragmentar d'alguna manera. Potser amb un budget i el conjunt de budgets podria ser una microcredencial. Per tant, això ho hem de pensar i ho hem de dissenyar, tot això. Vale. Aquesta mesura bàsica d'aprenentatge ha de poder... La proposta és que es pugui estar mesurada d'alguna manera. Nosaltres venim de la universitat i ja sabeu que utilitzem crèdits, els famosos ECTS. No és que hagueu d'utilitzar ECTS perquè, a més, com que són 25 hores un crèdit, d'entrada és molt i després a l'hora de fragmentar-ho, perquè necessito fragmentar-ho, les fraccions són molt antipàtiques, perquè la meitat serien 12 hores i mitja. Per tant, hem de pensar una unitat de mesura, algun tipus de crèdit, que després el puguem partir, que sigui manejable. ¿Vale? Però sí que pot estar inspirat en aquest estàndard. ¿Vale? Ha d'estar, òbviament, aquesta unitat bàsica orientada a l'aprenentatge, ¿vale? Per tant, a l'adquisició de determinades skills, competències o resultats d'aprenentatge, amb els objectius, amb el concepte que treballem. Això no és tan important. Ara l'ACU ens fa treballar amb resultats d'aprenentatge a les universitats. Fins fa 4 dies eren competències. Bueno, el concepte ja el que utilitzeu vosaltres, però ha d'estar orientat a aquest aprenentatge. Ha de ser avaluable i acreditable, per tant, l'hem de poder integrar, hem de poder dir, dins aquest sistema de credencials i microcredencials que tenim, l'hem de poder ficar dins, creada a partir d'un disseny, és a dir, si tenim la tipologia, això ho hem dit abans, vol dir que tot això ja pot estar integrat dins d'un... O sigui, vol dir que estan dissenyats. Si estan identificats, nosaltres sabrem que el tardígrad té... Quantes potes tenia? Em sembla que en té 6 o 8, 6, oi? 6 potetes té. Té 6 potetes i com una mena de boca que té aquí. Vale. Per tant, té una estructura determinada. Per tant, nosaltres ja tenim el disseny fet d'això. Si apareix una espècie nova,
doncs aquesta, una altra espècie extremòfila, en diuen extremòfils, perquè viuen en situacions extremes, que és diferent, doncs l'haurem d'identificar com és per poder-la replicar i per poder-la identificar. Vale? Per això d'aquí la taxonomia aquesta. Per tant, això ens dona el disseny i llavors, vale, on ho fiquem això? Ho podem relacionar amb un itinerari, amb un altre, amb unes competències com a part d'una competència, com a el que sigui. D'acord? Per tant, aquí, a partir d'aquí ja ho hem de poder ubicar. Val? Llavors aquí hi ha una proposta, això és una proposta de crèdit per poder-ho quantificar. Bueno, podríem parlar de crèdits i microcrèdits. Per exemple, un crèdit podrien ser 20 hores. Vale? D'acord? Un microcrèdit serien 2 hores. Vale? I llavors, mig microcrèdit podrien ser 1 hora. Podríem fragmentar-ho més. Per tant, si tenim crèdit i microcrèdit, també podríem tenir fraccions de microcrèdits. Però o sigui, hauríem de poder construir una, diguéssim, una gradació, un sistema mètric que fos manejable. I les hores aquestes són hores formatives, ja ho hem dit abans, hores que una persona dedica a aprendre amb allò, d'acord? Sigui llegint, sigui conversant amb una altra persona, sigui després reflexionant més no sé què, d'acord? I és una assignació que nosaltres, amb l'expertesa pedagògica que puguem tenir, hem d'assignar. Aquí ens hem de mullar, eh? Aquí no hi ha cap fórmula màgica que mesuri això són tantes hores, científicament. Aquí ens hem de mullar i ens hem de mullar a partir del que nosaltres considerem raonable, d'acord? I llavors tot és formatiu i només cal reconvertir-lo. Aquest conjunt de recursos que tenim en els cursos, doncs els podem també, de la mateixa manera que en un curs estàndard podíem anar intercanviant unitats formatives senceres o les podíem convertir en cursos, en petits cursos, també aquests petits recursos amb el que hem vist abans els podem extreure d'aquestes unitats formatives que tenim o tornar-los a ficar o que puguin funcionar de manera independent, etc, etc, no? Vale, i aquestes ja és acabem en aquí, Bueno, nosaltres treballem amb hem començat, bueno, no, ara hem començat a treballar en el e-link amb aquesta metodologia per als projectes. És una metodologia que és d'avaluació de projectes, nosaltres la fem servir no només per avaluació, sinó també per dissenyar els propis projectes, perquè és igualment vàlida, no, que és la metodologia CIP, vale? Aleshores, jo crec que el que hem fet ara en aquesta sessió, hem començat en la primera, diguéssim, en el quadrant de color groc, val? Que hem començat a veure, bueno, on som, què tenim, quines necessitats tenim, quines són les problemàtiques, val? Per tant, hem de tenir tot això ben definit. Jo, potser ara, entre el que ens ha aportat el José Luis, ha aportat molts criteris. Alhora que digueu, ui, és que ara per muntar això, i amb quin criteri em baso? Penseu en el José Luis, que ha dit moltes coses que ens poden servir per dir, ah, vale, doncs adopto aquest criteri, adopto aquest altre, adopto aquest altre. Vale? Per tant, tot conflueix, d'acord? Per tant, aquí hem de poder identificar les problemàtiques que tenim, d'on venim, i què és el que volem fer, on volem arribar exactament, quines són les necessitats. Per començar amb la segona fase, que seria doncs el que tenim. Tenim cursos, tenim materials, tenim moltes coses. Tenim un sistema, diguéssim, que ha funcionat fins ara d'acreditació. Sabem que al millor podem adoptar aquest estàndard europeu, ho hem d'explorar, etc, etc. En funció d'això, del que tinguem, poder doncs ja començar a fer plans d'accions i fins a poder arribar a transformar, a fer aquesta mutació cap a la nova arquitectura formativa, diguéssim, del segle XXI. I em sembla que ho podem deixar en aquí, la part de xerrameca. Ara us toca a vosaltres preguntar. Podem fer la metodologia de preguntes que hem fet servir abans, també, de dir un número, o no, o deixar que espontàniament aneu preguntant. A veure, qui vol dir un número? Ja hi ha preguntes? Ja? Fantàstic.
Mira. Moltes gràcies, José Luis. Hola, soy José Luis. No, tengo una pregunta barra reflexión que vengo hace tiempo llevando con el tema de lo micro, que es cómo trabajamos lo sistémico desde lo micro, ¿no? O sea, para mí una de las perversiones que se ha hecho del microaprendizaje en un aprendizaje es que como solo utilizo, y está muy relacionado con la diapositiva que ponía de en 15 minutos al día aprendes más que, claro, porque el concepto del Power MBA es concepto, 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 y para mí la cuestión es cómo desarrollo lo sistémico montando el elefante, pero me preocupa el riesgo de decir, como he entendido el concepto, no necesito entender la relación del concepto, ¿no? Trabajamos en la universidad y parece que marketing no tiene nada que ver con finanzas. Y te doy la asignatura de marketing y la asignatura de finanzas. Entonces, esa es un poco la reflexión barra pregunta que tenía. Aquí vale. Yo creo que hablamos un poco del contexto, ¿no? El contexto en el que nos hallamos en este caso es en el de, partimos de la base un poco de aquella idea que decíamos de upskilling o de mejorar lo que ya tenemos. Entonces, dentro de un contexto de conocer el ambiente, porque es nuestro día a día, cogemos un fragmento pequeño y lo mejoramos. Por ejemplo, pues no lo sé, en la administración pública, en el sector salud, ¿no? Pues igual conocer una parte de un programa que ya no conocemos, pero es una actualización que nos permite, no lo sé, acreditar de manera más rápida o convertir archivos a otro formato. Entonces, creo que en este contexto sí es válido. Como decías tú antes en el del Power MBA, ¿no? Ostras, afirmar que en 15 minutos seremos expertos de un tema, bueno, complicado, y más si no tenemos lo que comentaba Xavi, lo que comentábamos antes de la idea de stackable, de apilable. Para tener un conocimiento amplio, un bagaje, tenemos que apilar igual diferentes conocimientos sobre el mismo tema. Entonces, es lo que tú dices, es un tema sistémico, es la no fragmentación dentro de lo fragmentado. A través de lo micro llegamos a un pequeño macro que sería un corpus de conocimiento dentro de nuestro día a día aplicado al trabajo. En este contexto creo que sería válido esta idea del micro. Sí, bueno, yo quisiera añadir una cosa que, a ver, la realidad es sistémica. Lo siento mucho, pero o sea, es así, ¿no? Entonces, ahí tiene mucho que ver en cómo armo todo este tinglado, ¿no? Y aquí tiene mucha importancia los itinerarios. Un itinerario no es una cosa para hacer bonito, no es un lazo que pones a un montón de cosas en un paquete, no es esto. Un itinerario es algo que da sentido a. Por lo tanto, los itinerarios, cuanto más flexibles, o sea, tienen que estar bien definidos, pero a la vez ser flexibles, ser líquidos. Y esto cuesta, pero esto es la visión macro. Si esta visión macro la implementamos bien, todo puede fluir, porque todas estas experiencias de aprendizaje, micros, meso y macros, que cada persona va haciendo, las hace identificando un sentido que yo como empresa, como administración, como universidad, ayudo a construir, oriento. También aquí ahora podríamos hablar también, cuando hablamos de servicios, no la universidad como la diapositiva de Genís que enseñabas, ¿no? Servicios formativos, esto también lo estamos planteando, ¿no? Servicio formativo es ayudar a que la gente tenga mejores habilidades, mejores situaciones para poder aprender. También estaría la orientación, ¿no? Para, oye, pues mira, ¿cómo puedo dar sentido a esto? Pues mira, por lo tanto, hacer sesiones de este tipo, a ayudar a que la gente aprenda, a que la gente piense, lo que decíamos antes, ¿no? También la conversación que hemos tenido antes en la cafetería, hablábamos de que la gente, bueno, pues no, esto de pensar, las generaciones más jóvenes, incluso más mayores también como nosotros, quizá lo estamos perdiendo de alguna forma y quizá estos servicios formativos, este dar sentido a estos itinerarios, es una parte de este enseñar a pensar. Luego hay otra cosa también. Vivimos, cuando hablábamos de que no estábamos en una cápsula aislada,
hay algo terrible que está sucediendo, que afecta más a las generaciones jóvenes, pero que nos afecta a todo, y es la fragmentación del tiempo. El tiempo se ha destruido. Hay un artículo magnífico, ¿conocéis a Mónica Tarribas, no? Vale, pues Mónica, que es miembro del Instituto de Estudios Catalans, hizo un artículo para poder entrar a ser miembro del Instituto de Estudios Catalans, que está publicado, que habla sobre la era del no temps, del no tiempo, ¿no? Y la reflexión es la siguiente, es con las redes sociales, con el acceso actual a través de dispositivos móviles a cualquier tipo de contenido, nos hemos cargado el tiempo. El tiempo se ha aplanado, ya no está. ¿Qué pasa cuando necesito integrar algo mediante la reflexión? No me puedo detener, porque detrás viene otro contenido, y detrás otro. No puede germinar el pensamiento crítico, sencillamente porque no hay tiempo, no hay espacio ni terreno, porque lo hemos esterilizado, lo hemos cortado, para que esto pueda suceder. Y cuando una persona joven empieza a relacionarse con el contenido de cualquier tipo, con el conocimiento, con estos patrones, indudablemente pierde la capacidad de pensar tal como la deberíamos entenderla, ¿no? Por lo tanto, aquí hay una problemática, y también nos está pasando a las otras generaciones, ¿eh? Por lo tanto, aquí hay un reto importante también, ¿no? Bueno, ahora me he ido por las ramas, pero quizá tiene que ver también, ¿no?, con lo sistémico y con lo no vivir en un mundo aislado, ¿no? ¿Qué más? ¿Ya el tiempo se ha agotado? Nos queda un minutito. Un minutito. Una pregunta para la reflexión, si alguien quiere comentar. Sí. ¿Cómo veis este tipo de microformaciones en vuestro día a día? ¿Creéis que es posible? ¿Creéis que podríais ayudar a un compañero o compañera a integrar una nueva pues no sé, aplicación de Excel o de la IA en algún tipo de generación de contenido? No sé, ¿creéis que esto sin una capa superior, ¿no?, lo podríais integrar? Ya ho estem provant, ¿no? Yo creo sobretot els que... Bueno, jo treballo a l'Agència de Salut Pública, hi ha un ambient molt tècnic i tot això d'alguna forma ja s'està fent, i la forma de formalitzar que hem intentat és amb intercanvis de coneixement, és a dir, jo et vaig a veure tu, Desiré, perquè saps molt de microformació i amb una jornada laboral m'ho expliques. ¿Vale? La gent no li preocupa tenir una acreditació d'això, un certificat, la gent el que vol és aprendre això perquè ho necessita, és a dir, és la necessitat que ens mou a poder anar a veure una persona que sap molt d'un tema i aprendre. Llavors jo estic veient que això és microformació, micro... Entre companys. Micro? Credencial. M'han xivat, no? Uh-huh. Vull dir que es pot fer. Una altra cosa, si es pot generalitzar una administració tan complexa, tan a l'elefant aquest, la visió sistèmica que tu tens, no? Si es pot fer a nivell tan sistèmic, que potser és tasca de l'escola d'administració. Jo aquí el que volia aportar és que crec que el gran repte que tenim totes i tots és poder tenir la lleixa amb coses, és a dir, aquesta visió del temps que comentaves, Xavier, la hiperproductivitat, el fet de ser conscients que estem fent molts cursos, que estem generant molts recursos, però quan et fan la demanda o quan has d'atendre la necessitat, a vegades acabes més aviat començant un altre cop de nou, que no anant a una lleixa en la que saps que tens allà la informació i el coneixement, però no només la informació, sinó també el coneixement, també el coneixement que s'ha repositat en l'organització. Jo crec que aquí un dels grans reptes que tenim és aprendre a trossejar l'elefant, no? I per tant tenir d'alguna manera les peces com a mínim identificades i després ja parametritzades, i a partir d'aquí doncs podem agafar els ingredients per fer el plat de cuina que necessitis, no? I jo crec que aquí el gran repte que tenim és aprendre a veure la grandíssima informació que tenim dintre de, generada de molts anys, dintre de casa nostra. I clar, això, que durant molts anys el web ho ha aguantat tot, no?
doncs ara implica començar a fer un salt que les universitats ja heu fet de fa temps, que és els repositoris. No? Els repositoris ens ajuden com a mínim a anar trossejant i posant valor a la informació i també al coneixement generat a l'organització, però no només la informació, que aquí també hi ha temes conceptuals que cal que tots tinguem clars. No? I jo crec que aquest, almenys a la nostra administració, és un dels grans reptes que tenim. Però clar, per això cal aquesta arquitectura començar-la a tenir clara i aquests perfils que comentàveu. No sé, és la meva opinió, no sé si algú vol comentar alguna qüestió més o... Bueno, jo, sí, contesto breu, res molt ràpidament i ara. Aquí ara ens hem centrat molt en arquitectura, per tant, amb la part més tècnica, diguéssim, però si tu tens aquesta arquitectura, si cada persona va registrant tot allò que va fent, aquest registre és d'utilitat per la persona, per poder-ho rescatar ràpidament. I anem amb el que tu deies, m'ha de servir per aprendre, home, clar, però si ara omplo de l'extensió de dos tuits un petit formulari amb les preguntes pertinents sobre allò, quan ho estic omplint estic reflexionant sobre allò, per tant estic aprenent també. I després quan ho recupero, tinc la reflexió que jo he fet, per tant té un valor pedagògic, eh? No estem fent només construir una arquitectura administrativa de formació, estem construint algo que és ambivalent, serveix per registrar un itinerari, però després que per cada persona per rescatar i recuperar allò que ha anat fent, que no se'n recorda, que no sé què, i de manera àgil. Per tant, dic que estem fent moltes coses a la vegada. Hi havia una pregunta per allà. Sí. Bueno, en la línia que ha dit la Sílvia, jo crec que efectivament nosaltres tenim molts cursos, recursos, i pensar de manera modular, com ens heu plantejat vosaltres, i vinculat també a l'acreditació, els credencials. Aquest és el gran repte que tenim en micro. És a dir, perquè això està vinculat a dissenyar itineraris formatius que permetin empoderar i potser també una promoció horitzontal. I bueno, realment ho he trobat molt interessant. Moltíssimes gràcies, perquè jo crec que hi podem treballar. Tenim molt fet, molts recursos, però potser cal ordenar-ho d'aquesta altra manera, modularment, amb més micro i més fluid, com heu dit, que personalitzat també, que permeti personalitzar. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, vale. No, es una pregunta que me la ha chivado José Luis, bueno, no se atrevía. Y digo, yo la voy a hacer, No te atreves, la voy a hacer yo. Porque te eres tímido. La capa social. El otro día me fui, no diré el nombre, 12 visitas. Digo, por favor, era mío, ¿eh? No era mío. 10 visitas. ¿Cómo hacemos que sea atractivo? Es decir, decía José Luis. Claro, es que eso es como llevar a la gente a la formación. La formación tiene la capa social, no me interesa nada, pero voy a ver a Dani, o voy a ver a... Digo yo, estás aquí a mi lado. Pero en las micro recursos, micro formación, si estás en la universidad, yo te doy la titulación porque has pagado 3.000 euros, pero en el ámbito público, que todo es gratis, tenemos ahí un gran reto. Ahora tenemos ya repositorios inteligentes. En el ámbito de educación existe, la escuela lo está montando, nosotros lo estamos montando también, pero el gran temor que tenemos, vamos a tener 10.000 cosas bien entresadas, bien puestas, no sé, y al final tienes espacios vacíos. ¿Cuál es el reto para que sean visitables? ¿Cómo añadimos la capa social? Yo creo que, muy, muy rápido, y dejo a Xavi, que seguro tiene mucho que aportar, la gran palabra aquí es lo que en inglés llaman el engagement, ¿no? El que sea atractivo, que atraiga a la persona, le apele, le haga partícipe. Entonces, hay diferentes recursos. Uno es hacer participar en esa misma formación desde su creación a las personas de la administración, por ejemplo, como cuando hacemos procesos de innovación abierta, pues siendo un poco también de abajo arriba, ¿no? Implicando a todo el mundo.
mundo para que participe. Esta es una manera bastante fácil de apelar a los compañeros a que entren en la formación. Otra, que sea algo que realmente tenga un componente dentro del aprendizaje, no de diversión, pero sí de estar pasando un rato agradable mientras consultamos un recurso. Y eso hoy en día, con muy pocos recursos económicos y de tiempo, se puede conseguir incluso con programario gratuito como el Canva, ahora sí, sin ese, para crear una infografía más o menos atractiva que apele a la persona, ¿no? A su día a día, que lo vean útil, que no sea una cosa que, bueno, ahora nos hacen aprender, no sé, temas, por ejemplo, de compliance, una formación muy, muy larga sobre temas que me tocan transversalmente y si es que me llegan a tocar, sino tener en cuenta si el tiempo real de aprendizaje y que inviertan en esa formación y lo que les reporte vale la pena, ¿no? Entonces, implicarlos de alguna manera. Y otra manera también fácil hoy en día es todo el tema de la ludificación, los serious games, que tenga este componente de atracción, ¿no? De, bueno, aprendo mientras paso un tiempo de calidad. Bueno, sí, no, només la part social, hem de tenir en compte com se socialitzen les persones fora de l'administració, fora de la universitat, les persones que som totes, de carrer, diguéssim, ¿vale? Com ens relacionem socialment i com ho fem digitalment, no? I per tant, la manera de socialitzar aquest tipus de recursos, hem parlat de recursos, hem parlat de formació global, ara es focalitza molt en els recursos, doncs els hem de poder socialitzar utilitzant aquests mateixos llenguatges, no? Llavors, una ultimíssima cosa, i una cosa que sempre els dic a la UOC i no em fan gaire a casa a vegades, i és que quan vols fer difusió interna d'una cosa, fes difusió externa i arribarà tothom de dins. Si fas difusió interna no s'ho mira ningú. Per tant, com a estratègia de socialització, jo penso que és molt bo fer les coses obertes cap a fora perquè després ràpidament la comunitat de dintre te les agafa i te les mou. Ja està.